propuesta doble. Por un lado, seguir bajando los tramos etarios, en este caso hasta 50, y también abrir a las personas vacunadas con pauta homóloga de AstraZeneca. En cualquier caso, es una propuesta. A partir de ahí, tiene que ser, como siempre, la Comisión de Salud Pública la que realice las valoraciones concretas sobre esta propuesta. La Comisión de Salud Pública aprueba aquest dijous administrar la tercera dosi contra el coronavirus als majors de 50 anys i als vacunats amb AstraZeneca. La majoria dels treballadors essencials de més de 55 anys. Segons ha informat el Ministeri de Sanitat, els seus representants i els de les comunitats autònomes han donat llum verda al plantejament de la ponència de vacunes que proposava aquest dimecres ampliar els grups d'edat que poden començar a rebre una nova dosi. De seguida els anem a ampliar tots els detalls d'aquesta notícia, però abans fem un repàs d'altres titulars que ocupen la nostra actualitat d'aquest dijous 16 de desembre. L'Ajuntament de València proposarà aquest dimecres traure a concurs públic el nou contracte de neteja viària, recollida i transport de residus fins a l'any 2036. Entre altres qüestions, pretén la implantació de contenidors de fem orgànic intel·ligents. El Festival de Circ i Teatre al carrer Don Tinent complirà aquest Nadal de guanys. Serà amb una programació variada i fidel a la seva essència que ha sigut presentada avui en roda de premsa. L'Ajuntament de Morella ha presentat les al·legacions enfront dels nous parcs eòlics proposats. Des del consistori es denuncia l'impacte visual i paisatgístic i també l'afecció sonora als nuclis de població. I com els avançàvem al començament, la Comissió de Salut Pública ha aprovat aquest dijous administrar la tercera dosi contra el coronavirus als majors de 50 anys i als vacunats amb AstraZeneca, la majoria d'ells treballadors essencials de més de 55 anys. La proposta ha sigut formulada aquest dimecres durant la reunió del Consell Interterritorial de Salut i arriba precisament en un moment en el que han passat aproximadament 6 mesos de les vacunacions de la majoria de persones entre 50 i 60 anys que van rebre la segona dosi en juny. La ministra de Sanitat, Carolina Darias, ha subratllat, després del Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut, que l'estratègia de vacunació s'està contínuament revisant i que anirà avançant a mesura que els tècnics així ho aconsellen. Una propuesta doble. Por un lado, seguir bajando los tramos etarios, en este caso hasta 50, y también abrir a las personas vacunadas con pauta homóloga de AstraZeneca. En cualquier caso, es una propuesta. A partir de ahí, tiene que ser, como siempre, la Comisión de Salud Pública la que realice las valoraciones concretas sobre esta propuesta. Recordarán que desde que alcanzamos una cobertura vacunal muy amplia, esta ministra ha venido diciendo que la ponencia de vacunas iba a estar en un proceso, también la Comisión de Salud Pública, de revisión permanente de incorporación de grupos, lo que denominamos un proceso rolling review. Eso es lo que hemos hecho. Recordarán, primero incorporamos la vacunación de las personas inmunocomprometidas, también las personas residentes mayores en las residencias, seguidamente a los profesionales sanitarios, también sociosanitarios y también mayores de 70, con un porcentaje ya muy amplio, y también 60. L'Ajuntament de València planteja implantar contenidors de fem orgànic que identifiquen a l'usuari. A través d'una targeta o aplicació mòbil es desbloquejarà la porta del contenidor i podrà depositar-se el fem. L'Ajuntament de València aprovarà aquest dimecres traure a concurs públic el nou contracte de neteja viària, recollida i transport de residus fins a l'any 2036, que afavorirà la implantació de contenidors de fem orgànic intel·ligents on es podrà identificar els usuaris mitjançant una targeta o una aplicació. La iniciativa ha sigut presentada aquest dimecres pel regidor d'Ecologia Urbana, Sergi Campillo, que planteja aquesta proposta com una manera de premiar el veïnat que recicla i defensa que constituís una de les formes més efectives a les ciutats per a combatre el canvi climàtic. Un sistema de contenedorització intel·ligent, és a dir, en el que el veí o veïna se tinga que identificar a l'hora de tirar un residu, és un sistema que combina la contenedorització, per tant, evita totes aquestes coses en via pública al llarg de la vorera, però alhora permet identificar l'usuari i, per tant, incentivar-lo per a que separi correctament els residus. I hem de tenir en compte que, a voltes, quan pensem de quina forma podem lluitar contra el canvi climàtic i que això només està en mans dels governs i de les grans corporacions, una forma de lluitar contra el canvi climàtic
la més efectiva segurament, o una de les més efectives en la ciutat, és separar correctament els residus i minimitzar la seva producció. Així se combat el canvi climàtic. I continuem amb l'actualitat de la província d'Alacant. Aquest dimecres tenia lloc el tradicional brindis de Nadal organitzat per l'Associació de Comerciants de Mercats Municipals d'Alacant. Enguany l'Ajuntament ha invertit més de 500.000 euros en un pla d'obres, millores i manteniment d'aquestes infraestructures. Durante los meses de confinamiento de la pandemia, los comercios considerados como básicos han sido uno de los sectores que más trabajo ha tenido. Con miles de personas sin poder salir de casa en las localidades del Alacantí, entes como los mercados municipales han tenido que redoblar esfuerzos para abastecer a la población. Es lo que les han reconocido los representantes de la Corporación Municipal Alicantina en el tradicional brindis navideño que llevan a cabo antes de las fiestas. La importancia que tiene el comercio, la importancia que habéis tenido durante todo este proceso de la pandemia, el tener que abrir todos los días, pasara lo que pasara y fuera cual fuera la situación, sencillamente porque dependíamos de todos vosotros. Representantes de los cuatro mercados municipales de la ciudad han estado presentes en el evento, que se ha tenido que celebrar al aire libre por la pandemia. Todas estas infraestructuras han recibido inversiones de mejora a lo largo de este 2021. Los mercados municipales, ponerlos al día, modernizarlos, darles ese empujón. Hacer un merecido reconocimiento a estos comerciantes que se jubilan o se han jubilado este año y que han sido pilares fundamentales, y gracias a ellos el mercado es lo que es y estamos tan orgullosos. El acto ha valido como reconocimiento a comerciantes que se jubilan después de toda una vida en los mercados alicantinos. A les portes de Cap d'Any i coincidint amb l'Equador de la campanya de Bons al Consum, arriba la campanya comercial de Nadal a Sant Joan d'Alacant. L'objectiu és convertir la localitat en un destí preferent de les compres per als veïns de tota la comarca. Las dificultades del comercio para remontar ventas en plena pandemia motivaron en la Navidad de 2020 el lanzamiento de Bons al Consum en Sant Joan d'Alacant. Fue entonces la localidad pionera en la Alacantí a la hora de implantar esta medida para incentivar las compras en el comercio local. Un año después, el ayuntamiento ha lanzado la segunda edición de esta campaña. Dotada con 300.000 euros, bonifica las compras en hasta 63 comercios sanjoaners de todo tipo. Su éxito es tal que, a mitad de campaña, diversos comercios ya han agotado todos sus bonos. Hemos aplicado esas mejoras y creo que están funcionando bastante bien, aunque ha supuesto una carga administrativa para el equipo de la Agencia de Desarrollo Local, pero creo que el ciudadano y ha encontrado un bono muy asequible, muy sencillo. Además de incentivar las compras en el comercio local, el ayuntamiento también busca atraer a vecinos de toda la comarca a comprar en la localidad. No en vano, San Juan es la principal superficie comercial del Alacantí. El alcance de la campaña está siendo muy bueno. La intención de la concejalía es repetirla en una tercera edición y siempre que se pueda ampliar el importe, pues estamos viendo que tiene rentabilidad, alta rentabilidad para la actividad económica del municipio. El buen funcionamiento de los bonos al consumo motivará una tercera edición cara al 2022, aunque aún se desconoce la fecha. A la muntanya alacantina avui s'ha presentat a Plaspel la seva marca Hostel Cash. Es tracta d'una marca que servirà per a ressaltar que el seu públic objectiu és l'hostaleria. Per aquesta celebració han convidat al Club Esportiu Alcoyano i als seus jugadors, també a l'equip tècnic i als treballadors. Avui s'ha presentat a Plaspel la seva marca Hostel Cash, una marca que servirà per ressaltar que el seu públic objectiu és l'hostaleria. Per aquesta celebració han convidat al Club Deportiu Alcoyano i als seus jugadors, equip tècnic i treballadors. Sí, el motivo, la ocasión de esta nueva visita del Club Deportivo Alcoyano es agradecer por parte de Hostel Cash todo el esfuerzo que están haciendo durante esta temporada, todas las alegrías que están dando a la afición del Club Deportivo Alcoyano, a la gente de Alcoy, a la gente de la comarca y creo que a la gente de toda España, y queríamos tener un pequeño detalle de agradecimiento con ellos de cara a estas Navidades con las cestas de Navidad de Hostel Cash. Hoy queríamos presentar Hostel Cash al público en general. Hemos cambiado la denominación de la marca. Antes Plaspel, ahora Hostel Cash. Es una idea que llevábamos trabajando desde hacía tiempo porque la empresa va creciendo, va haciéndose más grande y creemos que con la denominación Hostel Cash nos dirigimos más al sector de la hostelería, las empresas, el ayuntamiento, entidades públicas,
y queríamos pues esta marca reforzarla y darla a conocer todavía más a la gente de nuestra zona. Aquest esdeveniment ha comptat amb moltes personalitats del món de la política alcoyana, membres del Club Deportivo Alcoyano i molta gent que no ha volgut perdre-s'ho. Sí, vamos a ver, con la nueva marca Hostelcas se identifica claramente nuestra empresa como un proveedor global de todo el sector de la hostelería, aunque hay que resaltar también que no nos dirigimos únicamente a la hostelería, sino también somos un fuerte proveedor de empresas dedicadas al sector alimentario, de ayuntamientos, de entidades públicas diversas, en definitiva, de un amplio abanico de clientes que tenemos, pero queríamos resaltar especialmente el sector de la hostelería, es un cliente muy importante para nosotros y a los cuales lo resalto. Ofrecemos un servicio global, desde alimentación, maquinaria, menaje, vajilla, y estamos a su disposición tanto de la hostelería como de las empresas o el cliente particular que también pueda acudir al CAS a adquirir lo que le pueda hacer falta. Una genial manera de desitjar als blanquiblaus i a tots i totes que tinguin un bon Nadal. I continuem a la província de Castelló. El festival Morella Negra com la Trufa arribarà del 18 al 20 de febrer amb la recuperació de tots els actes i taules rodones programades altres anys. Així anunciava el comissari del festival, Jorge García, durant la firma del conveni entre l'associació i l'Ajuntament que permet dur endavant aquestes activitats. Durant la firma també s'han anunciat els 5 escriptors i novel·listes finalistes de la 6ª edició. L'Ajuntament de Morella i l'Associació Canyeta Literària han signat el conveni de col·laboració per a donar suport a la celebració del festival i a consolidar dintre del calendari d'activitats de la localitat Morella Negra com la Trufa, enmarcat dintre de les jornades gastronòmiques d'aquest producte. Jo crec que el festival és un complement i a la vegada protagonista de lo que són les jornades de la Trufa i no sols en la vessant de promoció, ja que gràcies a aquest festival en el món literari també s'ha donat a conèixer més Morella i les relacions que s'ha fet en molts escriptors, sinó també, evidentment, com a programació cultural ben interessant i, com dic, agrair a tota la gent que col·labora i especialment a tot el grup de la Canyeta Literària. Durant aquest 2021, el festival ha hagut de reinventar-se amb una versió d'estiu en el Tubera Estivium. Tot i això, des de l'associació s'espera que en la 6ª edició es puguen recuperar totes les activitats, inclús les gastronòmiques. La nostra idea és preparar un festival igual com els altres anys, en totes les taules i les activitats complementàries que ja anunciarem, suposo que serà a principi de gener, en tots els components del festival. I el que sí que, de moment, tenim que anar cavilant i tot això, sí, la vertient gastronòmica del festival, el que és la degustació de la trufa i tot això, de quina manera, si és possible fer-ho i de quina manera se pot fer. A nosaltres sí que ens agradaria integrar-ho, però depèn de com s'estigui la situació en aquest moment, se podrà realitzar o no. Durant la signatura del conveni també s'han donat a conèixer els 5 escriptors i novel·les finalistes del 6è Tuber Melanosporum, un premi que reconeix la millor història novel en el gènere de novel·la negra. El primer finalista és el llibre El suïcidio de Willy Malpica, de l'escriptor Dani Ferreiro. L'altre finalista és la dentellada de l'escriptor Eduardo Ferran López Malatesta. L'altre llibre és La música de los huesos, de l'autora Nagore Suárez. El quart finalista és Odio las manos, de María Gómez, i per fi un llibre, estos tots és en castellà, i el següent és en català, que és Si no et salven les dones, de Pius François. A més, l'associació ha iniciat un projecte de donació de llibres a la Biblioteca Municipal de Morella, que començarà amb vora 30 títols. L'oficina Xaloc, situada a l'Ajuntament de Morella, recorda als veïns que s'ha de dur a terme l'informe d'avaluació dels edificis abans que finalitzi l'any. Els immobles de més de 50 anys han de tenir aquesta revisió passada o podran ser sotmesos a sancions.
L'informe d'avaluació d'edificis que han de passar totes les vivendes i edificacions construïdes fa 50 o més anys és una revisió per a garantir el bon estat de les construccions davant possibles problemes. Aquesta mesura ja està en vigor i tots els que no tinguin aquest certificat l'1 de gener de l'any 2022 podran ser sotmesos a sancions. L'informe d'avaluació de l'edifici és un informe que és obligatori per a tots els edificis que tenen més de 50 anys i, com bé has dit, és com eixa ITV que es passa als cotxes, però en aquest cas és als edificis. Serveix per a detectar problemàtiques pues, greus que poguen tindre tant en aspectes de conservació, façanes, cobertes, a nivell estructural, però també a nivell d'eficiència energètica i d'accessibilitat. Aquest certificat s'aconsegueix mitjançant els serveis d'un professional, com un arquitecte o un aparellador. Determinar la data de construcció exacta d'un edifici és a vegades complicat. Cal agafar la que es troba registrada al cadastre per a conèixer si un edifici necessita revisió. Les edificacions de més de 50 anys és obligatori que disposen d'aquest informe. Els períodes de sanció que la llei urbanística preveu són que les edificacions anteriors a 1901 per al 31 de desembre del 2020 havien de tindre ja aquest informe, pel que a partir de l'1 de gener de 2021 ja haurà sigut possible començar a sancionar-les. De moment el que ha fet la Generalitat és enviar cartes informatives sobre aquest punt. Val? De les edificacions que van de 1901 a 1950 tenim fins al 31 de desembre d'aquest any, de 2021, per a realitzar-los. A l'oficina Xaloc, situada a l'Ajuntament de Morella, poden donar orientació i consell al voltant d'aquest tràmit. També s'està creant una llista per a demanar les ajudes de l'informe d'avaluació d'edificis quan estiguen disponibles. I com els avançàvem, el nostre sumari, l'Ajuntament de Morella, ha presentat les al·legacions enfront dels nous parcs eòlics proposats, Torre Miró III i Torre Miró IV. Aquestes també s'han adherit diferents associacions i entitats locals, a més d'altres ciutadans que ho han fet a títol personal. Des del consistori es denuncia l'impacte visual i paisatgístic, l'afecció sonora als nuclis de població, l'afecció a vies pecuàries, camins rurals i accessos a finques. Tot i que recalquen que sols s'han presentat al·legacions als aerogeneradors més pròxims al centre històric. El projecte contempla dos nous parcs, un més pròxim a la localitat amb 12 aerogeneradors i un segon amb 6. D'altra banda, la Generalitat Valenciana ha tret a exposició pública dos projectes més d'energies renovables al terme municipal de Morella. En aquesta ocasió, l'empresa Acciona ha presentat dos projectes de planta solar pròxims als termes de Llivis i La Llacua, en la consegüent línia d'evacuació fins a la subestació de Freiximeno. Aquesta empresa privada planteja dues plantes en una potència de 47,25 MW nets, una d'elles als voltants de Llivis i el Campello, amb dos costats de la CV12 que connecta Morella a Mares, tota la planta situada al costat d'un bé de rellevància local com és l'ermita dels Llivis. L'altra, encara més gran, estaria als voltants de la Llacua, ocupant tots els terrenys de cultiu de tota la volta a la població. I continuem a la comarca de la Vall d'Albaida. El Festival de Circ i Teatre al carrer Don Tinent complirà aquest Nadal de Wines amb una programació variada i fidel a la seva essència. L'esdeveniment ha sigut presentat en roda de premsa per l'alcalde, Jorge Rodríguez, i la coordinadora del festival, Sayo Gandia. El Festival de Circ i Teatre Don Tinyent compleix aquest Nadal 10 anys i ho fa amb una programació variada i fidel a la seva essència. Una desena edició que torna al seu format habitual amb espectacles de circ modern i clàssic de destacades companyies procedents de tota Espanya que visitaran els espais escènics repartits per tots els barris. Estem davant d'una proposta absolutament consolidada que ha permès que al llarg d'aquests 10 anys moltíssimes companyies d'una grandíssima qualitat hagin passat per la nostra ciutat, que per tant hagin pogut apostar per aquesta filosofia que sempre hem defensat de traure la cultura al carrer, de que la cultura no tinguera un cost per a la ciutadania, sinó que poguessin gaudir d'ella directament a les diferents places, als diferents barris de la nostra ciutat, i a més apostar per buscar la capacitat d'atracció que com a ciutat tenim. Elegim sempre, sabeu, espais al carrer, convertim els espais del carrer en espais escènics,
per a que es pugui desenvolupar l'activitat en total seguretat, a l'aire lliure i, no, i evitar pues, aglomeracions innecessàries. Atrau moltíssima més gent i a més fa que la cultura pues, siga accessible i inclusiva per a totes les persones que vulguin apropar-se. 10 anys que celebren també amb un cartell anunciador molt especial, obra de l'artista local Jerjes Llopis, que combina elements clàssics circenses amb imatges de la ciutat d'Ontinyent. La programació comença aquest dissabte 18 de desembre amb l'espectacle Voltineros de la companyia aragonesa Nos Trasladamos, a les 17 hores en l'aparcament del Pont Nou, que combina acrobàcia i funambulisme a 10 metres d'altura i sense xarxa. El diumenge es comptarà amb la gestualitat de l'espectacle Colors de la companyia madrilenya Alejop Circo, a les 5:30 a la plaça de la Coronació, i que donaran pas a les 6 als també madrilenys Trocos Lucos i la representació acrobàtica Tartana. Dijous 23, els catalans La Vella Tour portaran a les 6 al Parc Mestre Ferrero l'actuació de dos pallassos de la vella escola que intenten sobreviure al món modern. I a diumenge 26 hi haurà de nou dues representacions, Circus Feria dels madrilenys Bambolea, on homenatgen a les antigues fires ambulants a la plaça de la Concepció. A les 5 al teatre llegarà i es posarà en escena les 7 diferències dels valencians Pot Flotant. Aquest serà l'únic espectacle amb entrada, 8 euros en general i 6 amb descompte. Dilluns 27 actuarà la companyia Jurtzun i Orchi de Navarra amb l'obra Urbasa. Serà una aposta original, diferent, no té res que veure en les altres propostes, perquè el que intentem és diversificar, que es contemplen diferents disciplines, però a més busquem també companyies que han sigut reconegudes o premiades en altres festivals. Dimarts 28 serà el torn per a les acrobàcies de Casumai de la companyia catalano-brasileira Circos Los, a les 6 al Parc Pere IV. I finalment, dimecres 29 de desembre, el festival conclourà amb Martina i el Bosc de Paper dels valencians L'Horta Teatre. Parlem ara d'esports. La localitat valenciana de Bétera acollirà el pròxim 3 de febrer la segona etapa de la Volta Ciclista a la Comunitat Valenciana. Durant la presentació s'ha anunciat tot el recorregut de l'etapa que transcorrerà pel terme de Bétera i s'ha fet major èmfasis en els 4 quilòmetres que els equips recorreran pel nucli urbà. El municipi de Bétera acollirà l'eixida de la segona etapa de la Volta Ciclista a la Comunitat Valenciana 2022. Aquest esdeveniment esportiu és molt important per a la localitat del Camp del Túria. Per a nosaltres és molt important que vegin que en Bétera tenim grans esportistes, grans ciclistes, com és Ángel Casero, com és Estefano Garceli, que tenim també al nostre municipi, campions del ciclisme i que vegin que Bétera té grans esportistes i que el que volem és promocionar-los i ajudar-los en tot el que necessitem. Bétera és un municipi ciclista per excel·lència. Gràcies a la seva ubicació geogràfica, molts són els ciclistes que any rere any recorren les seues travessies als peus de la Serra Calderona. Bétera yo creo que vive muchísimo el ciclismo, tanto los clubes como la afición que existe. Ya lo pudimos vivir, ¿no?, hace unos años con esa salida. Este año, si cabe, pues bueno, somos todavía un poquito más grandes, vamos a ocupar más espacio, vienen corredores también mucho más importantes que aquel día y vamos a ocupar toda la Alameda, ¿no? 73 edicions d'aquesta volta que marxarà per tot el territori de la Comunitat Valenciana. Seran 5 les etapes que completaran aquest recorregut que recupera les seues dates habituals del mes de febrer. Parlem de solidaritat. El món de l'art a València ha tret una mà als xiquets de la Índia a través d'una subhasta benèfica organitzada en col·laboració amb l'organització Child's Rights. El arte valenciano se vuelca con la India. Más de 20 artistas se dieron cita ayer en el Hotel Westin para realizar una subhasta benéfica con el fin de recaudar fondos para los niños de este país.
Al acto asistieron personalidades del mundo del arte como José María Iturralde, José Manuel Ciria o Marlon de Azambuja. Más de 20 artistas han decidido participar en esta subasta para la organización Child's Rights, que es una ONG de aquí de Valencia, pero que ayuda a los niños de la India. Y hay más de 30 obras de estos artistas y todo el dinero se va a destinar a los niños de la India. Más nos ha gustado es poder conseguir hablar con muchos otros artistas y crear un colectivo importante, porque realmente una obra vale pues lo que valga, pero lo que sí que vale es que muchos artistas se hayan implicado y que realmente ahí posiblemente podamos sacar un buen pico para esta ONG. La exposición contó con casi 30 obras. Además, se subastó también la obra que dio origen a la exposición, un libro realizado en yeso por 2×2, con monedas adheridas de la escritora Carla de la Vega, recogidas en su viaje a la India. Todos los beneficios de la exposición se destinarán a un nuevo proyecto de la ONG valenciana Child's Rights. El objetivo del evento de hoy es que queremos ampliar la ONG, queremos construir propias casas para 40 bebés y necesitamos ayuda económica. Con esta iniciativa, que busca dar cobijo a estos niños, se vuelve a demostrar que la sociedad y la cultura valenciana responden de manera solidaria cada vez que es necesario. La tradició i la tecnologia més avançada es donen la mà a Bunyol en una experiència única que permet gaudir de les sensacions d'una de les festes més internacionals de la comunitat valenciana. El Museu de la Tomatina es reinventa amb una proposta digital basada en el desenvolupament de realitat augmentada i realitat virtual. Efectivamente, el Museo de la Tomatina ya esperemos que sea uno de los grandes pasos, un pasito, ese sea un gran paso el que estamos dando hoy. Y lo que hoy hacemos es una reinauguración, ya que el museo realmente es del 2015, y hoy lo reinauguramos añadiendo todas las, bueno, la nueva tecnología que tenemos hoy en día y que algo bueno hay que sacar de esta pandemia de COVID. Y nosotros lo bueno que vamos a sacar de la pandemia COVID es pues haber podido incluir todo el tema de la inversión. Hoy especialmente la estrella, la niña querida, es la VR Experience de Tomatina, en el cual con unas gafas tú te puedes introducir realmente en lo que es una tomatina, en este caso virtual, pero vamos, se disfruta bastante similar a lo que podría ser una tomatina real. Y lo que sí que nos hemos dado cuenta, y escuchándoselo decir a visitantes, es, ala, puedo disfrutar de la tomatina, cosa que hacía gente de Buñol de hacía 20 años, 30 años, que pensaba que ya no iba a poder disfrutarla por la edad, por la poca movilidad, por ser personas, pues eso, con movilidad reducida o ser niños. Sí, se puede observar que todo el museo pues está recordando un poco lo que son las tradiciones buñoleras. Tenemos unos gigantes y cabezudos, que sería el inicio de la fiesta de la tomatina. O sea, anteriormente a la tomatina lo que teníamos era gigantes y cabezudos. De hecho, la tomatina comienza porque a un grupo de jóvenes no les dejan participar con los gigantes y cabezudos en la propia fiesta y entonces se enfadan y deciden lanzar tomates. Y finaliza pues bueno, con coger un jamón de encima del palo que está impregnado con jabón para que a la gente le cueste mucho subir. Entonces Tico y Tica ya se han quedado como nuestra mascota y lo que en este caso hace Tico es pues ir contándonos un poco lo que es la historia de la tomatina. Desde dónde empieza, pues eso, en los años 45, nos cuenta un poco el desarrollo, así como el final de la tomatina en nuestros días. Y fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recorden que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora i que, com sempre, poden seguir tota l'actualitat a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per estar aquí.